Paraules com usuari o interactivitat tenen molt d'èxit entre publicistes, creatius i artistes audiovisuals en general. I potser per això hi ha un grapat d'espots, de videoclips i de pel·lícules que han tornat a posar de moda un recurs visual que converteix l'espectador en protagonista. Parlem de la càmera subjectiva. Aquest estiu hi ha Eurocopa i, per tant, toca invasió d'espots futbolístics. El de Nike, dirigit per Guy Ritchie, s'acaba d'estrenar i és una de les peces més comentades de la temporada. L'espot emula un videojoc i retrata la vida d'un futbolista que passa d'un equip humil a l'elit mundial en 2 minuts. No deixa de ser la clàssica desfilada d'estrelles de la pilota. El que el fa diferent és que el marit de Madonna ha decidit rodar-lo en càmera subjectiva. La peça guanya en espectacularitat i s'acosta a l'estètica del videojoc. Obliga els jugadors a ser molt més actors davant la càmera. I el més important, hi afegeix dramatisme perquè l'espectador n'és el protagonista. Dues estrelles? Soc a Barcelona i gairebé juny. Estic a l'Estrella d'Am Primavera Sound. On puc estar si no? La tècnica és senzilla, però aconsegueix molta més empatia de l'espectador. Un altre exemple recent ensenya un festival de música des del punt de vista del fan. L'Estrella d'Am Primavera Sound d'aquest any també recorre a la càmera subjectiva per promocionar-se en televisió. La veu de l'espot potser us sona. I tot comença aquí, amb els Vampire Weekend i una estrella ben posada. Torna a l'Estrella d'Am Primavera Sound. 29, 30 i 31 de maig. La factura domèstica de l'espot, les càmeres en els mòbils i les plataformes de vídeo per internet fan la resta. L'espot no fa ni 2 setmanes que s'emet i ja es poden trobar els primers remixes de l'espot del festival a YouTube. Hi ha gent amb temps. Inevitablement, tots aquests espots porten a la memòria una peça antològica de la càmera subjectiva, com aquest videoclip de Prodigy, tot un clàssic de la polèmica. En el videoclip hi ha alguns exemples que se solen citar com a referències d'aquesta tècnica. Entre els més recordats hi ha aquest clip dels recentment ressuscitats The Verve. I l'inquietant efecte que produïa en aquesta peça genial de Jonathan Glazer per Radiohead. De fet, la càmera subjectiva com a punt de vista del conductor és un dels recursos emprats per antonomàsia. És un acudit molt suat, però capaç de sorprendre encara. Sobretot si et porten a fer la volta al món en 1 minut. És el que ha fet Telenor, la telefònica noruega, en aquest espot. Hello? La cosa canvia molt si el punt de vista és el del passatger. És el cas del divertit diàleg del taxista Jarvis Cocker amb una clienta farta del seu nòvio. A les mans de l'ex-líder de Pulp, el clàssic Black Cap londinenc es converteix en un perill públic. O Cris, em casa, os primeiros passinhos. Cris! El format domèstic també és terreny abonat per aquest recurs visual. La publicitat s'apropa a l'espectador utilitzant la qualitat de les handicams. I la càmera subjectiva reforça aquest efecte casolà i fins i tot hi afegeix un toc humorístic. Tothom ha estat objecte de l'assetjament patern en vídeo.
Som en una festa i seiem davant del típic fantasma social que tota festa té. Cau malament, o sigui que tot i el dramàtic final, ens n'alegrem. La càmera subjectiva pot ser un bon recurs per la publicitat surrealista de marques com Diesel. La firma italiana juga sempre amb spots pseudointel·lectuals i, en aquest cas, l'ús del punt de vista de l'espectador aconsegueix posar-nos dins d'una història anodina com aquesta. On étouffe ici, non? Franchement, tu veux ouvrir un peu là? Qu'est-ce qui se passe là? Han är borta! Seguint el rastre dels intel·lectuals, arribem fins a aquesta peça del grup d'electrònica Boards of Canada. El punt de vista del paracaigudista s'alterna amb plans espectaculars del vol. La música i la factura d'imatge el clip tingui una gran càrrega estètica. No, encara filma la tia, és això el que em fot. Pare, sisplau. És això el que em fot. És l'únic que em queda entès. Us vols fer el favor de parar, pare, sisplau. Finalment, l'ús d'aquest recurs en el cinema no és nou. I és que l'aparició del projecte de la Bruixa de Blair va aterrir el personal de mig món. La càmera subjectiva és una obligació als films de terror i un recurs habitual en thrillers i pel·lícules catastròfiques. Títols com Rec i, sobretot, Monstruoso en són bons exemples recents. Ahora usted. Però la càmera subjectiva en clau més sentimental no és tan freqüent. A La escafandra i la mariposa, el director Julian Schnabel fa servir aquest recurs per explicar la dramàtica història real d'un paralític. No puedo. Vamos, inténtelo. No puedo. Posar-se a la pell del protagonista no deixa de ser una ficció més, però està clar que la càmera subjectiva és un bon truc que els realitzadors fan servir per afegir espectacularitat i dramatisme a un spot o un videoclip. Ja se sap que es venen les mateixes idees de sempre i que del que es tracta és d'aconseguir que ens quedem enganxats al sofà, perquè no és el mateix veure-ho que viure-ho.